L'endemà de les municipals del 28M del 2023, la direcció del Tot es mou va prohibir expressament al reporter que van enviar a Ripoll que entrevistés la vencedora de les eleccions, o sigui, jo. Es va donar l'ordre que s'enregistressin majoritàriament declaracions de persones contràries a Aliança Catalana. Li sembla professional, això? Cada cop que he preguntat sobre la censura al meu partit me l'han justificat esgrimint l'interès informatiu. Guanyar les eleccions a una capital de comarca no en genera d'interès informatiu, generen més interès les declaracions dels que han set derrotats a les urnes? Quan l'endemà de convocar-se les eleccions al Parlament van entrevistar la candidata de l'Hora, una formació llavors sense representació parlamentària exactament igual que la meva, un redactor del Tot es mou va preguntar si hi havia cap ordre explícita de no entrevistar a la Sílvia Orriols, atès que sí, que havia estat entrevistada la senyora Clara Ponsatí. El director del programa Tot es mou, Albert Aguilera, va expulsar-lo immediatament del grup de WhatsApp de redacció i al cap de poc va ser acomiadat. Sap de qui li parlo? Sí que ho saben. El periodista que va tenir el valor i la professionalitat de qüestionar la censura que vostès apliquen es diu Jaume Requesens. És el mateix que a les festes de Santa Tecla 2022 i en directe es va mantenir fidel al català i es va negar a reformular en castellà la pregunta dirigida a una espectadora sud-americana que el volia fer canviar de llengua. Una gesta que es va viralitzar a les xarxes socials i per la que vostès li van picar la cresta. Es va haver de sentir comentaris com ets massa català, parles com un pagès o fas servir expressions que només diria la meva àvia. El setge contra aquest periodista evidencia la manca absoluta de professionalitat i de neutralitat de la corporació catalana que paguem entre tots, perquè suposo que són conscients que els meus vora 120.000 votants també participen del pagament de les seves nòmines que precisament no freguen el salari mínim. Pensa posar fil a l'agulla i garantir el pluralisme ideològic i polític dins els mitjans de la corporació? Pensa difondre amb equitat l'activitat pública dels partits amb representació parlamentària o continuaran vetant Aliança Catalana i castigant els treballadors que vetllin per la neutralitat informativa dels seus mitjans? Gràcies, diputada. Presidenta, quan vulgui. Gràcies, presidenta. Senyora diputada, tota la cobertura informativa que fan els nostres professionals es fa sempre amb criteris periodístics i amb vocació de servei públic. Suposo que per això són els mitjans més ben valorats per la ciutadania, com diuen tots els estudis. I, de fet, fruit de la feina, suposo que fan impecable, és una feina que tant els consells professionals d'informatius, de televisió i de ràdio vetllen perquè tingui rigor informatiu i perquè compleixi amb les seves missions. El Consell per la Informació de Catalunya també així ho fa. El Consell Assessor de Continguts, nomenat pel Parlament, també vetlla pels continguts i per la informació que es produeix des dels mitjans públics i el CAC també. Moltes gràcies. Li queden 4 segons. 4 paraules. Tenim captures de pantalla.